que volem aconseguir, que no és altra cosa que la llibertat del nostre país. Crec que avui la gent de Roquetes, davant aquestes forces d'ocupació espanyoles que impedeixen qualsevol dret a que el poble pugui votar lliurement, les hem derrotat. Crec que les hem derrotat perquè ells no s'han endut ni les urnes. Però segur que tornarem a votar. Tornarem a votar per fer el que avui no han pogut acabar de fer. Però els derrotats són ells que no han sigut capaços en tots els aparells repressius de l'estat espanyol poder aturar la voluntat d'este poble, poder posar les urnes aquí on havíem de posar-les al casal de la Raval de Cristo, i han tingut que vindre per la força a traure-les, rebentant les portes, agredint a la gent del poble que l'únic que vol fer és votar lliurement. El que han demostrat avui aquí, el que han demostrat a la Ràpita, el que han demostrat a Tivissa, el que han demostrat la gent a molts llocs de Catalunya aguantant aquesta repressió directa de la Guàrdia Civil contra tot el poble, crec que encara enfortirà més els nostres objectius, enfortirà més la vostra decisió de continuar lluitant. I si avui no hem pogut votar, ho farem d'aquí 6 mesos. I si no, ho farem abans.